Bona tarda. Primer de tot em presento, soc Oriol Busquets, molts d'aquí ja em coneixeu. Aquest any soc el cap del Servei d'Innovació i Recerca Educativa i el primer que vull fer és agrair a Carlos Gallego que hagi acceptat la invitació de venir a compartir aquesta estona amb nosaltres. La invitació és del CREAMAT, del CSIRE de Matemàtiques, conjuntament amb el servei que abans us he dit en el qual estava. També agrair la presència vostra aquí a la sala i la presència virtual de la gent que ens estigui seguint a través de la posada en l'espai virtual que s'està fent d'aquesta trobada. Dir-vos també, els que no sou aquí a la sala, que durant tota la xerrada i al final estarà obert el correu del qual us dic l'adreça per fer els suggeriments, preguntes i intervencions que vulgueu. L'adreça és creamat@xtec.cat. Fetes aquest petit pròleg, passo a la presentació de Carlos. Carlos Gallego és professor de la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació i de l'Esport Blanquerna. Ho he dit bé? Perfecte. Hem passat al primer tango. Per això no és per això que està aquí. També, però no per això. Carlos Gallego, amb els grups de treball que té relacionats amb educació matemàtica, és un paradigma, com n'hi ha d'altres, però està fent una cosa que a nosaltres ens sembla que és el més interessant, que és relacionar els mons de la recerca i el món de les aules. Aquests treballs conjunts entre gent de la universitat i gent que està a les aules, en el cas dels grups en els quals treballa el Carlos, sempre ha sigut una divisa que ha anat per davant de tot. Això és una cosa que ens sembla importantíssima. El treball del grup en el qual està, ell coordina el grup de la cultura matemàtica de les persones, que és un grup que està sota la tutela o sota la, no sé ben bé com dir-ne, en l'àmbit d'actuació de l'ICE de la Universitat Autònoma, conjuntament amb la facultat que abans hem dit Blanquerna, i que tenen un especial interès focalitzat en el diàleg, en la comunicació que es produeix en l'aula, que és un diàleg complex i una situació comunicacional complexa que es produeix en l'aula quan hi ha una situació d'aprenentatge en matemàtiques. Em remonto 2 anys enrere, si m'ho permeteu, perquè em fa gràcia explicar una mica què és el que ha permès que estiguem aquí. Si em remonto 2 anys i mig endarrere, quan vam començar el programa de formació per l'ensenyament de les matemàtiques, de formació del professorat per l'ensenyament de les matemàtiques, els que ho estàvem dissenyant vam tenir com un interès molt especial en contactar, parlar, comentar, arribar a acords, rebre suggeriments de, permeteu-me la metàfora, a veure, si l'educació matemàtica fos un vaixell, està clar que en el país hi ha diversos fars que orienten la navegació d'aquest vaixell. D'aquests diversos fars, un teníem molt clar que és el Carlos Gallego, no sé ben bé, però a l'entorn de Carlos Gallego. Per tant, vam tenir interès en contactar amb gent molt diversa d'aquests fars, podríem dir-ne així. Recordo que fa uns anys al Caixa Fòrum vam fer un cicle de conferències que es deia els fars de la civilització occidental. Els fars amb aquesta idea d'allò que orienta la navegació o el trajecte d'alguna cosa. Jo penso que la comunicació que vam tenir va ser molt, molt productiva i, a més, fruit d'aquell primer contacte, gent del seu grup va participar en el programa de formació i va haver-hi aportacions que jo penso que d'enriquiment mutu. Per això també volia deixar constància aquí, perquè el Carlos sí que és la primera vegada que ens ve a estar una estona amb nosaltres, però sí que gent del seu grup ja portem anys treballant plegats. La xerrada que farà avui, ja acabo, perquè no he vingut a escoltar-la a mi, sinó a Carlos. La xerrada que farà avui, el títol és Alfabetització Matemàtica i Comunitats Escolars. Com veieu, el títol lliga bastant amb els interessos que us he dit abans que els preocupaven els seus grups de treball. Repeteixo, gràcies, Carlos, per ser aquí i benvingut i sàpigues que és casa teva, com és casa vostra. Gràcies.
Bé, jo voldria començar agraint el primer, no sé, la calidesa de la presentació de l'Oriol, no? Que agrair-li molt especialment això. Agrair la invitació que he tingut per part del CREAMAT de ser-hi aquí aquesta tarda i a tots vosaltres que esteu, que heu vingut a escoltar-me, que esteu allí en el ciberespacio, escoltant també, i aprofitant per saludar amics i amigues que tindré allí en el ciberespacio escoltant-me, no? A mi una de les coses que em van fer acceptar de seguida i encantat la seva invitació va ser la possibilitat de col·laborar en les tasques de creació del CREAMAT, no? Jo sé, perquè vam parlar també fa un any, segurament, o un poc més, abans de començar les primeres tasques de desenvolupament del CREAMAT, també m'han estat parlant amb diferent gent, van tindre l'oportunitat de tindre una interessantíssima xerrada i em van explicar l'interès que tenien perquè el CREAMAT fos un espai de trobada de la gent que en el nostre país té interès per l'educació en general i per l'educació matemàtica en particular, no? Llavors, a mi em sembla que necessitem tant i tant espais de trobada en el que les persones puguem mostrar les diferències que hi ha entre nosaltres, les diferències que hi ha entre els nostres plantejaments, però podem trobar un lloc per poder posar-les sobre la taula, estudiar-les, analitzar-les conjuntament per aprendre i avançar. Que quan me lo van dir vaig pensar que m'agradava col·laborar en la creació d'aquest espai de comunicació que a la fi necessitem també nosaltres, per trobar-nos. I per això vaig estar aquí, no? Llavors, i una mica amb aquest interès de col·laborar en el desenvolupament d'un espai de comunicació entre la gent que estem treballant en l'ensenyament i l'aprenentatge de les matemàtiques. I un espai, per tant, de comunicació que es fonamenti en la diferència que hi ha entre els diferents interessos, plantejaments, arguments, formes d'intervindre. És per això que sóc aquí, no? Per poder participar en això. A veure, havia pensat que potser el millor que podia fer per col·laborar en aquesta tasca és mostrar de la manera més clara que jo fos capaç de fer l'orientació bàsica que tenen els treballs del nostre grup de la cultura matemàtica de les persones. I mostrar tant perquè pugueu veure una mica de quina és l'orientació que tenen, no? I també m'agradaria mostrar també l'interès pràctic que podien tenir els nostres treballs. Altres persones, amb més coneixements que nosaltres, amb més sabers, més sabidoria, tenen altres orientacions bàsiques diferents. I els seus treballs tenen unes altres, diguem-ne, aportacions pràctiques que fer, no? Però nosaltres tenim les nostres, i això és el que voldria aquí posar sobre la taula. Em sembla que són prou interessants com per posar-les a la vostra consideració, si no, no m'atreviria a poder-lo fer, no? Però també heu de saber que jo me sento aquí aquesta tarda una mica com la veu d'un col·lectiu i que el que intentaré represento d'alguna manera el discurs a nivell de conceptes i el discurs a nivell de pràctiques d'intervenció en les aules no són meves, sinó que ha sigut construït en un col·lectiu. En un col·lectiu que portem una mica més de 10 anys ja treballant plegats, que recull gent de la universitat i gent de l'escola. En aquest col·lectiu, jo penso que és una cosa que m'agradaria molt subratllar, els mestres han jugat un paper molt important, molt important. I diguem-ne, el discurs que faré avui aquí ha sigut un discurs que ha tingut una construcció genètica. I en aquesta gènesis d'aquest discurs hem participat persones que el nostre rol era des de la teoria i persones que el seu rol era des de la pràctica, no? Rols diferents, aproximacions diferents al fet de l'educació matemàtica de les persones, la interacció entre aquests rols, la diferència entre aquests rols, les diferències d'opinions, d'interessos i l'intent d'intentar entendre'ns. Jo penso que si una cosa ens ha ajudat a desenvolupar el discurs que ara us explicaré breument, jo penso que ha sigut el compromís de tots en l'entendiment, en l'entendiment d'uns i d'uns altres, no? I esforçar-nos a vegades perquè per uns era important el que estaven dient i adonar-nos que això ens feia una mica més savis quan ho podíem comprendre, no?
En el grup, en aquests anys, hem fet ja pues, quasi bé una setantena de publicacions. Per tant, la gent del grup i els mestres han fet un esforç molt gran per implementar una pràctica, per documentar-la, per estudiar-la, per analitzar-la, per posar-la sobre paper en blanc sobre negre i poder-la publicar. No? Jo penso que això bueno, és un... És un jo quan estic amb ells penso que el que veig allí és un capital humà i professional que és del nostre país. I, bueno, i això m'enorgulleix profundament. No? Si després la conferència que faré aquesta tarda està pensada com una conferència teòrica, precisament per poder mostrar quina és l'orientació bàsica que tenim. No? Però si algú de vosaltres està interessat en veure quines són, com veiem nosaltres les conseqüències pràctiques d'algunes coses, de les coses que direm, doncs podem fer després amb l'Anton alguna manera de que pugui estar a l'abast de qui vulgui el llistat de les publicacions perquè pugui mirar això d'aquí. Bueno, veieu el títol de la conferència aquesta d'alfabetització, matemàtiques i comunitats escolars. És un títol que està pensat precisament perquè ens semblava que aquesta relació entre... Fixeu-vos que comunitats escolars es planteja una gent, que és l'aula, el grup, la societat, la comunitat que forma l'aula. I a un altre costat tenim un altre concepte, que és el concepte, diguem-ne, de la finalitat de l'aprenentatge, de l'alfabetització. No? I si normalment es pot pensar l'alfabetització en matemàtiques i els processos personals que permeten adquirir alfabetització, nosaltres aquí el que vinculem és l'alfabetització en matemàtica i els processos socials i matemàtics, però socials i matemàtics, que tenen lloc a l'aula. No? I per tant, intentem, d'alguna manera, és que en l'orientació bàsica de la nostra feina és molt important entendre que a nosaltres el que ens preocupa és la vinculació entre les pràctiques matemàtiques i les comunitats humanes que hi ha a les aules. I aquest és l'interès bàsic de la nostra feina, entendre aquesta vinculació i entendre la importància que té aquesta vinculació i el que suposa per un mestre gestionar aquesta vinculació. Però és el vincle entre la comunitat i el contingut. No és fàcil, que el primer que tindríem que fer és... utilitzo el concepte d'alfabetització matemàtica, però no és gens clar què vol dir aquest concepte d'alfabetització matemàtica, a què ens estem referint. De fet, i potser dedicarem uns minuts al començament en aclarir exactament a què ens estem referint quan parlem d'alfabetització matemàtica. Que el més fàcil per intentar aclarir un concepte és fer una ullada al nostre voltant, així en un àmbit internacional, en la literatura que hi ha internacional sobre aquest tema, i veure com s'explica, com es defineix, a què es refereix la gent quan utilitza aquest concepte d'alfabetització matemàtica. No? I potser el més interessant que us tindríem que tenir en compte és que quan, com que és polèmic, és un concepte polèmic, el primer que ens trobem en la literatura és que s'utilitzen dos conceptes semblants, però són dos conceptes diferents. El concepte d'alfabetització numèrica i el concepte d'alfabetització matemàtica. Per exemple, el Real Decreto de Enseñanzas Mínimas del Ministerio parla d'alfabetització numèrica. En canvi, en els documents de PISA, del grup PISA de la OCDE, es parla d'alfabetització matemàtica. I hi ha tota una història. Hi ha rius de tinta que estan aquí a darrere d'aquests dos conceptes, del que volen dir i de la selecció per part d'unes persones d'un i de la selecció per part d'unes altres persones d'una altra. No? Per tant, potser el primer que podríem dir és que per entendre l'orientació bàsica de la nostra treball en el grup hem d'explicar per què nosaltres escollim el concepte d'alfabetització matemàtica i no escollim el concepte d'alfabetització numèrica. Com veieu, aquí us he posat la manera com el Ministeri, en el Real Decreto de Enseñanzas Mínimas, defineix
el concepte d'alfabetització numèrica, no? I veieu que diu que alfabetització numèrica lo interpreta com la capacitat per enfrentar-se con éxito a situacions en les que intervengan los números i sus relaciones, permitiendo obtener información efectiva directamente o a través de la comparación, la estimación y el cálculo mental o escrito. Després fa algunes consideracions sobre això que suposa. Però planteja com una capacitat, fixeu-vos que és com l'explicació d'una capacitat estratègica, tecnològica, i a més lligada amb els números i l'ús estratègic dels números en diferents contextos, però és com l'alfabetització numèrica, llavors seria alguna cosa així com el desenvolupament de la capacitat d'utilitzar els números estratègicament, controlant la informació que representen, obtenint informació, utilitzant-los, etc. En canvi, fixeu-vos que la definició que dona PISA d'alfabetització matemàtica és molt diferent. Primer parla, diu que és la capacitat individual. Naturalment, en el Ministeri també parlen que és una capacitat individual de les persones, de cada individu. Nosaltres formem persones. Si ens interessa la comunitat, és per alguna raó important que té a veure amb la formació de persones. Però no ens interessa, no som sociòlegs que ens interessin la formació de comunitat. Som mestres, som educadors, que ens interessa la formació de persones. Si estem interessats en la comunitat és per alguna raó que té a veure amb el desenvolupament de les persones, no? Però sempre són capacitats individuals. I diria, la capacitat individual, i no diu la capacitat individual per enfrentar-se con èxit a situacions en les que intervenguen els números, sinó la capacitat individual per identificar i entendre el paper que les matemàtiques tenen al món. Primer, fa referència a una pràctica cultural que ha de tenir un sentit global i que li diu matemàtiques. I que aquesta pràctica, com és una pràctica cultural, aquesta pràctica ha de tenir un paper rellevant en el món. I es refereix a aquest paper i a la capacitat d'identificar aquest paper. Fer judicis ben fonamentats, naturalment, fer judicis ben fonamentats, i a més parla de no solament identificar, utilitzar-les, aquestes matemàtiques. I a més añadeix també un adjectiu que és prou interessant, utilitzar i implicar-se en les matemàtiques, i descriu en quines situacions s'haurien els alumnes haurien de desenvolupar la capacitat d'utilitzar-les i d'implicar-se. I diu en els moments en els quals es presentin necessitats a la vida quotidiana de cada persona, i diu, com a ciutadà constructiu, compromès i reflexiu. Si veieu, hi ha diferències molt grans entre les dues definicions. Si he posat en vermell, que veig que es refereix a una capacitat estratègica, enfrentar-se con éxito a situacions en les que intervenguen els números i les relacions, l'altre parla d'una capacitat d'identificar una pràctica cultural, la funció d'aquesta pràctica cultural, el valor que aporta aquesta pràctica cultural, els contextos en aquesta pràctica cultural és adient. Perquè parla d'entendre. Després, en aquest bloc verd he posat, efectivament, els dos parlen d'estratègies. En els dos casos ens imaginem persones que són estratègiques utilitzant les matemàtiques, són efectives utilitzant les matemàtiques. Per tant, es tracta de desenvolupar el fet que ens preocupen les pràctiques culturals no vol dir que deixin de preocupar-nos ni l'eficàcia, ni l'estratègia, ni l'eficàcia, diguem-ne, en l'utilització. I després veieu que hi ha tot un paràgraf que l'he posat en negre que clarament no hi ha un paral·lelisme entre els dos, no? I és un paràgraf molt interessant perquè parla de la relació entre les matemàtiques i els alumnes des d'una perspectiva crítica. I parla d'implicar-se en les matemàtiques, això d'implicar-se en les matemàtiques en els moments en els quals es presenten necessitats, s'han de poder decidir en quins moments. En quins moments les pràctiques matemàtiques aporten valor? En quins moments? I això ja no és simplement una relació estratègica amb els números,
sinó una relació crítica a la mateixa pràctica matemàtica i els contextos on es poden utilitzar. Clar, cadascuna d'aquestes definicions, cadascuna d'aquestes seleccions, quan s'escolleix un concepte o un altre, el que també hi ha darrere és una referència de què és les matemàtiques. I l'alfabetització numèrica fa referència a una idea de lo que són les matemàtiques que jo l'he identificat amb un investigador que és una de les persones de les que van formar part de la redacció dels estàndards del NCTM, de principis i estàndards per l'educació en matemàtica, el SWAM. I ell parla de les matemàtiques i defineix les matemàtiques com un cos interconnectat d'idees i de processos de raonament. En canvi, fixeu-vos la definició que da Bishop, que és una definició cultural. Aquí a darrere d'aquesta definició seria el Bishop, estaria el Güero, estaria el Chevalard, i dirien, les matemàtiques la defineixen com un producte cultural, alguna cosa que té un sentit global, que es pot identificar, que té uns límits, té un interior, és un espai de coneixement que es pot identificar. És un producte cultural i té uns límits i es pot definir què coses són aquest producte i què coses no. És un producte cultural. És veritat que és dinàmic i és ampliable, però és un producte cultural. I que diu que està relacionat amb l'estudi sistemàtic e intencional de cert tipus de qüestions i no d'unes altres. Identificar les qüestions en les que està relacionat és molt important. I identificar què vol dir això de l'estudi sistemàtic e intencional d'aquestes qüestions és molt important. Clar, això vol dir que quan el PISA es referia de que una de les capacitats, l'alfabetització matemàtica té que veure amb el desenvolupament de la capacitat d'identificar-les, vol dir la capacitat d'identificar les qüestions fonamentals en les que està lligada l'activitat matemàtica. I fixeu-vos també que és una imatge de l'activitat matemàtica com una activitat lligada a l'elaboració d'explicacions. Tenim qüestions, necessitem explicacions. Per fer aquest, en alguns moments, en algunes qüestions, per elaborar sistemàticament aquestes explicacions, hem generat un producte cultural que són les matemàtiques. I aquí, clar, fixeu-vos que està molt clar que la idea de l'alfabetització també és una idea de transmissió cultural. Ensenyar matemàtiques vol dir transmetre, és un problema de relació intergeneracional, transmetre a les noves generacions un producte cultural. Però transmite també les qüestions al que està lligat i la manera com s'utilitza d'una forma intencional i sistemàtica per les explicacions lligades a aquestes qüestions. Naturalment, dos idees tan diferents, les matemàtiques com, diguem-ne, un conjunt estratègic, connectat, per estratègic, d'idees, de raonaments. Les matemàtiques com un producte cultural, lligat a cert tipus de qüestions, de problemes, la necessitat d'explicar-los. A darrere també hi ha dues imatges molt diferents de què vol dir ensenyar matemàtiques i en què consisteix bàsicament el procés d'ensenyar les matemàtiques. El mateix Swan, que defensa un punt de vista, això de punt de vista connectat i desafiant, l'he respectat dels textos d'ell, em semblava que explicava molt bé el sentit general que dona a l'ensenyament de les matemàtiques, ell explica que l'ensenyament de les matemàtiques, el procés d'ensenyament i d'aprenentatge, seria un procés d'explorar el significat i les connexions a través d'un diàleg no lineal entre el professor. És allò d'un diàleg no lineal té que veure amb que a vegades a classe, quan dialoguem, els diàlegs tenen una xarxa, se'n recordeu, no? Tenen una estructura al diàleg, que en realitat no és un diàleg que pugui ser constructiu, perquè és un diàleg de pregunta i resposta, pregunta i resposta, pregunta i resposta. No lineal, en xarxa. Explotant, és explorar els significats i les coses a través d'un diàleg en xarxa entre el professor i els alumnes. I el que fa el professor és presentar problemes abans d'oferir explicacions, elaborar explícitament els malentesos, aprenent d'ells dels malentesos. En canvi, quan Bishop parla de lo que podria ser un procés d'ensenyament i aprenentatge de les matemàtiques, el que ell diu és un procés d'interacció entre persones, asimètric,
és un procés on el professor interacciona també amb els alumnes, però és asimètric, perquè el rol del professor no és el mateix que el rol dels alumnes. Perquè els interessos del professor no són els mateixos que els interessos dels alumnes. Perquè la tecnologia simbòlica que utilitzarà el professor no serà la mateixa tecnologia simbòlica que utilitzarà els alumnes. És un procés d'una relació asimètrica, asimètrica. Orientat intencionadament pel docent, no és un, és un procés creatiu, però que té un sentit de transmissió. I per tant està orientat aquest procés intencionadament cap a una meta per part del docent. I és, serà un procés de construcció, que al mateix temps és un procés de transmissió de coneixements. Veieu, no? I és una idea de que l'oposició entre construir i transmetre és falsa. Cerquem un procés de transmissió cultural que es pugui fer a través d'un procés d'interacció constructiu, però un procés de transmissió cultural, perquè nosaltres el que volem és transmetre les pràctiques matemàtiques, les qüestions, la relació entre elles, la manera com s'utilitzen per elaborar explicacions, en base, i és intencionat, va dirigit en base, tenint en compte les activitats, els valors culturals de les matemàtiques, i fixeu-vos que diu també això el Bishop, enfatitzant-les com a explicació i objectivant el nivell formal d'aquesta cultura. Una cosa que no hem deixat de fer-ho és que, com heu vist, què diferent hi ha en el món de la literatura, què diferent manera hi ha d'abordar el problema de quin és l'objectiu de l'ensenyament i aprenentatge de les matemàtiques. I aquestes dues maneres la podem resumir amb dues etiquetes, alfabetització numèrica i matemàtica. Jo crec que com que el Ministeri va optar, naturalment una de les coses que podríem dir, el Ministeri va optar en el seu Real Decreto per l'alfabetització numèrica, el nostre grup, humildament, nosaltres l'orientació del nostre treball va lligada a l'alfabetització matemàtica. I precisament a l'estudi, dintre de totes les capacitats nostres, de com es pot orientar intencionadament aquest procés i com és que vol dir orientar-lo en base a les activitats i els valors culturals de les matemàtiques. Què vol dir enfatitzar-les com a explicació en aquest procés? I en aquest tinglau nosaltres ens movem. No? El Ministeri, jo crec, em sembla, potser us podria interessar, jo crec que el Ministeri, quan en lloc d'escollir, i mira que ho tenim molt a prop en PISA, el concepte d'alfabetització, escolleix-se d'alfabetització numèrica, jo crec que està molt influït per els treballs de l'Incetien, perquè en el llibre aquell d'estàndards, de principis i estàndards, dice en un moment determinat, en aquests estàndards, la comprensió del número i de les operacions, el desenvolupament del sentit numèric i aconseguir fluïdesa de càlcul aritmètic constitueixin el nucli de l'educació matemàtica en els nivells elementals. I efectivament, això és el que agafa el Ministeri en el decret d'ensenyances mínimes com a nucli fonamental de l'ensenyança mínima de l'alfabetització numèrica de los alumnos. Fixeu-vos que si nosaltres volem parlar d'alfabetització matemàtica, perdoneu, podríem, clar, sempre el problema és, bueno, això és alfabetització en matemàtica, no? Què indicadors podem utilitzar d'èxit d'alfabetització en matemàtica? Alguna cosa així com, si nosaltres hem aconseguit una bona alfabetització matemàtica d'una persona, què indicadors en el comportament d'aquesta persona es poden donar peu a dir que és veritat, que l'hem aconseguit, no? Jo crec que, tenint en compte la definició que hem vist, podrien diferenciar 5 indicadors diferents. Un indicador d'èxit en l'alfabetització matemàtica seria el de la visibilitat, que és, evidentment, que la persona percep els contextos on l'activitat matemàtica és adient. No solament on s'utilitza, sinó a més on es podria utilitzar, on és adient per això. Per exemple, si el problema és un tema d'espai, l'activitat matemàtica serà molt interessant. Si el problema és un tema de canvi i el que hem d'explicar és un fenomen, hem d'explicar el canvi per entendre un fenomen, doncs hem d'entendre que allí l'activitat matemàtica jugarà un paper molt important. La visibilitat, no? Aconseguim aquesta visibilitat
Això seria un indicador d'èxit, d'alfabetització. Un altre indicador d'alfabetització seria la naturalitat. I és la naturalitat com que les persones utilitzen en aquell context, en aquell problema, números i relacions, propietats i mesures, sistemes per representar, per exemple, la posició, sistemes per organitzar dades i poder respondre preguntes. I això, a més, fixeu-vos que aquí seria la naturalitat. No vol dir que tingui que utilitzar el sistema, diguem-ne, arreglado, sinó fer-lo en naturalitat. Lo pot fer d'una manera flexible? Lo pot fer utilitzant sistemes eficaces i seguros? No los sistemes estàndards, sistemes eficaces i seguros, con naturalitat. Naturalment, la eficàcia és un altre dels indicadors, no? Perquè això d'eficaces i seguros lo trec també de l'NCTM, de l'ICTM. Eficaces i seguros, un altre indicador. Un altre indicador d'alfabetització matemàtica són les creences racionals sobre la possibilitat teva d'utilitzar en sentit els números, la possibilitat teva d'utilitzar en sentit tecnologia simbòlica matemàtica. Tinc creences racionals sobre això. I les creences racionals sobre que el contingut matemàtic no és un contingut especialment difícil perquè no està, per al qual no estan preparades la major part de les persones. Que és un coneixement natural, que es pot utilitzar amb naturalitat. Creences racionals. Que té que veure amb la manera com es vinculen les persones amb els contextos en els quals s'utilitzen matemàtiques. O la manera com es vinculen les persones amb l'ús sistemàtic o intencional de les matemàtiques per elaborar explicacions. Com me vinculo amb aquests processos? Com vinculo amb aquesta presa de decisions? D'una manera, amb creences racionals o irracionals. I l'altre indicador seria una funcionalitat crítica. I és una funcionalitat crítica, doncs en recordeu que PISA hablava com a ciutadans constructius, no sé qui, no sé quantos. A més, veurem, al llarg de la meva explicació, la importància que té que sigui un procés crític. I explicaré una mica millor què vol dir això de procés crític i per què pensem nosaltres que és molt important. Fixeu-vos que hi ha com una mena de paradoxa enorme, enorme. Perquè si nosaltres fem una ullada a la història de les cultures, el que ens trobem són dos idees claus que, bueno, sabeu que a nivell internacional hi ha un grup que es diu etnomatemàtiques. Però, a més, hi ha molta gent molt interessada per l'estudi de l'antropologia de les matemàtiques. I la relació entre... Hi ha un llibre dels anys 70, d'un tal Krum, que es titula L'antropologia de los números, i ell diu que, no ha trobat ningú més que estigués preocupat per aquest tema. Ho diu en la introducció del llibre. I que és l'únic que sembla ser que està interessat per l'antropologia i per els números. No? En aquest moment Krum no ho podria dir. Perquè si poseu antropologia i números en el Google, us sortirà un món. I si entreu en etnomatemàtiques i cerqueu bibliografia de etnomatemàtiques, prepareu unes quantes pàgines per poder imprimir-la. Hi ha un interès molt gran sobre això. Què ha quedat de tots aquests? Què pot quedar d'aquests estudis? Dos idees bàsiques m'agradaria deixar sobre la taula. Una, que està demostrada. Una és que les matemàtiques tenen un paper clau en la planificació i en el coneixement del món natural i del món social. I que, a més, això, aquest paper clau l'ha tingut en totes les cultures. Per tant, si fem una ullada universal a les històries de les cultures, a tot arreu, ens trobem pràctiques matemàtiques sofisticades que juguen un paper clau en la interpretació, en l'explicació del món natural, en l'explicació del món social i en la coordinació, a més, del món social. I això és un fet universal. Clar. I al mateix temps, si això és universal, vol dir que el coneixement matemàtic, diguem-ne, no és sagrado. No és propi d'una élite. Mal se amolda, no? Que sigui propi d'una élite i aquesta universalitat que ens hem trobat al llarg de tota la història. No? Fixeu-vos que això és una paradoxa, llavors, que el que ens trobem que moltíssims ciutadans, per exemple, els llibres d'Alan Paulus de l'Hombre Numérico, per citar alguna cosa, no? I a partir d'aquí el que vulgueu, o nosaltres mateixos, els nostres amics, perquè no cal fer grans estudis, no? Molts ciutadans tenen dificultats per utilitzar relacions i tecnologies simbòliques matemàtiques bàsiques. Moltíssims.
Però encara més, la major part dels ciutadans tenen creences irracionals sobre aquest contingut i creences relacionals sobre la seva capacitat. Sobre el mateix contingut, i sobre la seva capacitat de poder relacionar-se i utilitzar-lo, aquest contingut. No? Això és una paradoxa, i normalment aquesta paradoxa, en la història de la nostra professió, l'hem resolt pensant que és que, efectivament, les matemàtiques són un contingut especialment difícil i que per això passaven aquestes coses, i que, efectivament, les persones normals tenen dificultats per poder introduir-se d'una manera segura, creativa, eficaç, natural, en l'ús d'aquest contingut. No? Això ha sigut molt important, perquè com que hem pensat que aquesta que no s'aprenia perquè era molt difícil, massa abstracta, perquè les persones normals no estan capacitades per això, hem cercat solucions en l'ensenyament pensant que el problema era d'aquest tipus. En realitat, mireu, hi ha una altra cosa en la literatura científica. Hi ha molt de literatura científica. Hi ha una altra dada en la literatura científica, i és que totes les persones, i quan dic totes vull dir totes, hi ha estudis inclús amb adolescents d'un enorme fracàs escolar, totes les persones poden utilitzar amb naturalitat i eficàcia pràctiques matemàtiques bàsiques. Llavors, si això és un fet, per què tenim aquest problema? En el nostre parer, aquest problema lo tenim per la manera com situem en les aules les pràctiques matemàtiques bàsiques que volen transmetre i les interaccions entre els alumnes i els mestres que es fan regulant-se entre ells les creences sobre aquestes pràctiques. I aquests dos elements estan mal situats en classe. I és aquesta relació entre aquests dos elements el que provoca que tinguem tantes dificultats en promoure una educació de matemàtica de qualitat. Això vol dir preocupar-se per com es vinculen a l'aula les interaccions en les que es regulen creences sobre els números, creences sobre les mesures, creences sobre els sistemes geomètrics, les regulacions sobre això i les pràctiques matemàtiques objectives sobre aquests fets, la manera com es vinculen aquestes dues coses, preocupar-nos per aquest vincle és, i això voldria deixar-lo molt clar, preocupar-nos al mateix temps pel contingut i pel sistema social de l'aula. Fixeu-vos que no és preocupar-nos pel contingut més, ni tampoc deixar-nos de preocupar per el contingut i preocupar-nos per el sistema social de l'aula. El que nosaltres volem dir és que, en el nostre parer, això suposa preocupar-nos per el contingut, per el sistema social de l'aula i per la manera com aquestes dues coses es vinculen. Preocupar-nos per el contingut. Jo us he explicat alguna cosa que llavors ens hauria de preocupar molt sobre el contingut. Primera cosa, que els continguts matemàtics a les aules puguin aparèixer sense separar-los del seu paper en el món de l'experiència i de la percepció. I si nosaltres el contingut en classe l'utilitzem sense separar-los del món de l'experiència i de la percepció. Estic dient sense separar-los del seu paper en el món. Estic utilitzant un criteri de funcionalitat que després lo deixo. Simplement en aquest moment voldria que us adonéssiu que està aquesta expressió aquí. Tindrem temps de tornar sobre ella. I ja veureu, perquè així me guardo les sorpreses. Del seu paper en el món de l'experiència i de la percepció. Naturalment, seria una preocupació per utilitzar els continguts sense elaborar-los quan no siguin necessaris. I per tant, també nosaltres observar, tenim un problema per cuya explicació les matemàtiques aporten valors? Necessitem... I és un problema natural de les pràctiques matemàtiques, aquesta és una qüestió. Necessitem estudiar sistemàticament, intencionadament, una qüestió de les que donen funció a els patrons numèrics, a les funcions, el que sigui, sense aplicar-los a un objecte d'estudi com si fossin etiquetes, imagineu-vos, no? La quantitat d'etiquetes que apareixen, sense. I també, sense tractar, però també, també això, sense tractar-los d'una manera simple e imprecisa, tractant-los amb rigor, tractant-los
amb complexitat. Tratant-los, estudiant críticament la manera com els estem utilitzant i l'alcance que estem fent de la utilització d'aquests conceptes matemàtics i el sentit que els volem donar i les connexions que poden haver-hi entre ells. Fixeu-vos llavors que preocupar-nos per el contingut, però vol dir preocupar-nos per no separar-los de la funció que tenen en les experiències, per tractar-los amb rigor, amb un anàlisi crític de com els estem tractant i, evidentment, no elaborar-los quan no siguin necessaris, no utilitzar-los com etiquetes. Però, en tot cas, ja veureu que això és part del problema. L'altra part del problema és preocupar-nos també per el sistema social en el qual ens estem utilitzant d'aquesta manera. I preocupar-nos per el sistema social en el qual estem utilitzant d'aquesta manera, però ara direm això. Hem de preocupar-nos també per els continguts, però també per els processos a través dels quals les persones es relacionen i s'influeixen mútuament quan utilitzen aquests continguts, quan els elaboren, quan els analitzen críticament. I hem de preocupar d'aquests processos. I preocupar-nos també per l'organització sociomatemàtica de l'aula, i l'aula és un objecte que té una forma global, pensant que aquest sistema sociomatemàtic de l'aula és un sistema complex. I per tant és un sistema complex, adaptatiu, genètic, que ho tindria que tenir en compte. M'agradaria, abans de continuar, parar-me un moment aquí per veure exactament què volem dir amb aquestes coses. I primer veurem un exemple per veure en què estic pensant jo quan penso en un mestre que està preocupat per el contingut. Per fer... que és part del problema, no s'oblideu que és part del problema. Mireu, i això d'aquí són unes fotografies que vaig fer fa 15 dies en una escola de primària del País Basc. Alguns heu llegit, si tinc la sort de que heu llegit alguns dels articles, pues he parlat en alguns dels articles d'aquesta escola. És una dels grups que formen part del nostre grup, del nostre equip. Bueno, això tenien, a l'entrada del col·legi, tenien una exposició on un grup de nens de 5è o de 6è no es podria assegurar el nivell de tercer cicle de primària. Havien fet l'exposició d'una investigació que havien fet sobre terratrèmols. I el que tenien en aquella exposició no eren simplement les conclusions, sinó també, d'alguna manera, el procés d'explicació que havien anat fent per intentar entendre algunes coses relacionades amb el terratrèmols. Una primera cosa que hi havia era la idea d'entendre l'escala de Richter. Resulta que hi ha una cosa molt curiosa. L'escala de Mercalli té un problema. I és que l'escala de Mercalli, quan intenta mesurar els terratrèmols, el que utilitza per mesurar els terratrèmols són els efectes. Llavors, terratrèmols d'efectes semblants estan en el mateix lloc de l'escala. D'efectes diferents estan en llocs diferents de l'escala. Però clar, això és un problema. Això és com utilitzar per mesurar una superfície una longitud. Perquè no és de la mateixa qualitat la unitat que el fenomen que estem mesurant. Resulta que si el terratrèmol passa en Sri Lanka, els efectes són A. Si la mateixa energia es crea en un terratrèmol en Nova York, l'efecte és B. I en l'escala de Mercalli... Richter, el que va fer Richter va fer abordar aquest problema i intentar dissenyar un sistema de mesura dels terratrèmols que es pogués fonamentar en la mesura directa de l'energia. Però es cercava una propietat que fos una propietat més directament vinculada a l'energia que no als efectes. I aquesta propietat era, ara em perdonareu, la longitud d'onda. Home, si nosaltres poguem mesurar la longitud d'onda de l'onda sísmica del terratrèmol a 50 quilòmetres de l'epicentre i poguéssim mesurar aquesta longitud d'onda, podríem diferenciar terratrèmols per la longitud d'onda i classificar-los d'una altra manera. El que va fer uns estudis de com podien, a partir de la representació del sismògraf, poder calcular aquesta longitud d'onda. Llavors, l'escala de Richter és una escala de mesura de terratrèmols d'aquesta manera. Resulta que en l'escala de Richter, un terratrèmol de nivell 4 vol dir que la longitud d'onda és d'un centímetre. Un terratrèmol de nivell 5 és que són 10 centímetres. Un terratrèmol de nivell 6
és que és un metre. De nivell 7, 10 metres. De nivell 8, 100 metres. De nivell 9, 1 quilòmetre. De nivell 10, 10 quilòmetres. De fet, és una escala oberta. Es podria augmentar. I es podria també reduir. Fixeu-vos que de nivell 3 és una dècima de centímetre, de nivell 1 és una centèsima de mil·límetre, de nivell 1 és una mil·lèsima de mil·límetre. Per què el nivell 1 és una mil·lèsima de mil·límetre? Perquè era el grado de precisió que podien tenir els sismògrafos en l'època en què Richter elabora, propone l'escala. Per això, en aquest moment, el que pot haver-hi són terratrèmols d'escala negativa. De menys 1, de menys 2, de menys 3, perquè també teòricament està oberta. Si els nostres sistemes de mesura fossin lo suficientment precisos, també podrien anar-nos aquí. Clar, fixeu-vos que el mestre d'aquesta classe podia haver dit als nens, va, estem estudiant els terratrèmols, cerquem informació en internet. En internet nos surt aquesta informació que diu que Richter com feia l'escala no sé què. Lo resumim en un llibre i l'utilitzem com una etiqueta. O el que podem fer és intentar explicar-ho i comprendre'l. Aquesta és la representació que van muntar en aquest grup per poder entendre el patró, l'estructura de relacions que hi ha a darrere de l'escala de Richter. Veieu que en el nivell 5 està representat a la longitud d'onda amb un segment, la 6 també. En la 7 ja veieu que el segment acaba en punta perquè fa referència d'aquí d'arriba a on arribaria, des d'aquí fins a tal lloc de l'escola. En el nivell 8 ha necessitat un plano, naturalment mesurant el plano del poble, de la plaça del poble o costat de l'escola. Mesurar amb l'escala del plano és un problema també important per poder-lo representar. El nivell 9 hi ha el poble més ampli, l'altre la comarca per poder-lo marcar i no sé qui, no sé quan. Però una cosa molt interessant, jo busqué, per tant, l'escala de Richter és un patró de relacions que fa referència a una funció exponencial. Lo interessant és que a dalt d'aquest, ja és interessant veure nens treballant amb aquesta informació i intentant entendre'l, no? Però a sobre tenien aquest gràfic, que és el títol que l'havien posat en el gràfic, és el que seria una escala normal. Perquè el mestre el que volia és que entenguessin que aquesta escala era una escala especial. I els nens entenien per una escala normal, una escala lineal, evidentment, però a més l'escala lineal més fàcil de totes. Nivell 1, un centímetre. Nivell 2, 2 centímetres. Nivell 3, 3 centímetres. Resulta que l'escala de Richter, el patró que utilitza per mesurar els terratrèmols és un patró numèric diferent a altres patrones que podríem utilitzar. Clar, és que resulta que el creixement que hi ha, el canvi d'energia que hi ha entre nivell 4 i nivell 5 no es correspon al canvi d'energia que hi ha quan passa un terratrèmol de nivell 8 a nivell 9. Perquè és una funció que els canvis canvien al llarg de la funció. Bé, això ho dic per la gent. Al costat mateix, on tenien aquesta explicació de com es mesuraven els terratrèmols, tenien aquest gràfic d'aquí, que era un sistema que havien elaborat, tenien una qüestió que les intrigava. Això està relacionat amb el tsunami. I clar, com havien utilitzat informació sobre el tsunami, en la informació, us recordareu de l'època, el que havia hagut també era una discussió molt ampla a prop de si els governs havien tingut temps o no d'avisar la gent perquè poder algunes poblacions treure's del costat de la costa. No? I això a ells també les interessava molt, i al mestre també li interessa molt les qüestions polítiques, no? I entendre les qüestions polítiques. Podem d'alguna manera entendre, respondre a la pregunta si podia el govern hagués tingut temps o no els polítics de fer alguna cosa per salvaguardar les poblacions? Això suposa mesura. Necessitem, i crec que és molt interessant, necessitem elaborar un sistema per mesurar la relació entre l'espai i el temps en el moviment de l'ola del tsunami. És un sistema de mesura que teniu aquí ben interessant. Primer, perquè necessitaven una representació de l'espai. Una representació de l'espai que havia de ser a escala per poder utilitzar-la per mesurar. Aquesta representació de l'espai es fa molt fàcilment projectant una fotocòpia d'un mapa, sempre i quan jo controli la projecció, l'escala. Controlar l'escala en una projecció és molt senzill,
Si jo tinc l'escala visual i en el mapa projecto també l'escala visual, també controlo l'escala en la que està la projecció. Perquè si en l'escala visual aquest tros són 15 quilòmetres, pues en la projecció me dirà els 15 quilòmetres. Si estan acostumats a utilitzar aquestes coses, no és un coneixement especialment complex. No? Però després s'ha de cercar un sistema per mesurar el moviment de l'ola del tsunami al llarg d'aquest. Aquí veus que el que fan és senyalen, localitzen en la millor precisió possible el lloc, l'epicentre. Després, amb l'escala, aquí el que estan representant és la posició de l'ola cada hora. A l'hora estava aquí. A la següent hora, aquí. A l'altra, aquí. Com que veieu que a baix que tenen 550 km per hora, es poden. Llavors, fixeu-vos, m'interessa molt l'anàlisi que fan del moviment, cada hora. Però, a més, d'això, una cosa que inclús els nens les interessa molt, aquestes coses. Als alumnes les interessa molt entendre. Entendre apassiona la gent. I quan ells estan en una escola que s'orienta bàsicament a entendre, s'apassionen per entendre. No? I surten preguntes i nous problemes contínuament. Aquí una de les qüestions és, oi, els últims 100 quilòmetres? 100 quilòmetres. Fixeu-vos ja que ja s'ha arribat a veure el que va trigar en arribar a Somàlia. Per què va morir gent allí? O el que va trigar en arribar a les costes d'Índia. O sigui, recordeu en la Índia la quantitat de morts que va haver-hi? Fixeu-vos el que va trigar en arribar. Ja les qüestions d'inclús de tipus ètic, polític, què són els governants en aquests països? Què relació hi ha entre el govern i el poble, per exemple? No? També estaven preocupades per controlar i els últims 100 quilòmetres en aquest magma de preocupació i d'esgarrifança del que podria passar. Bueno, us he de dir que no és real això, perquè després van trobar en les informacions per internet que no havia trigat tant. Per tant, que la velocitat no era real. Deien en un costat una velocitat i en un altre un temps que no era veritat. O una cosa o una altra, tenia que ser, no? Però bueno, el cas és que volien controlar els últims 100 quilòmetres quant temps havia trigat en perquè ells segurament s'imaginarien quan encara està a 100 quilòmetres està molt lluny. Quant temps va trigar en fer els últims 100 quilòmetres? Veieu, ara entrarem una mica més en això, però veieu que el que teníem aquí al costat eren tres estratègies diferents. Tenien tres, no és perquè a classe haguessin elaborat únicament tres estratègies diferents, havien elaborat més estratègies. El que passa és que una de les coses que havien fet després d'elaborar estratègies per comptar el que havia trigat el tsunami en fer els últims 100 quilòmetres, el que havien fet després amb aquestes estratègies les havien estudiat, les havien comparat. I havien vist que matemàticament havia com tres, havien acceptat els nens de que havien utilitzat tres models matemàtics diferents per a veure també què vol dir per a ells matemàtics, diferents per poder fer aquesta mesura. Aquest és un d'ells, no? Veieu que aquests nens calculen una relació que ja sabem des de Vergnaud dels anys 80, del segle passat, que és molt important en el càlcul de proporcionalitats, que és la relació tanto por uno. Llavors, en un minut recorre 9,15 quilòmetres i el problema entonces és ver, i en 60 minuts, i com ho fan per calcular sumant, no? Les van comparant. En un minut 9,15, en dos minuts 18, en tres minuts 27. En 4 minuts és molt interessant perquè veieu que és com un estudi de la relació a base d'iterar, iterar. D'això després parlaré d'una relació que és la relació actual i pròxima. Actual i pròxima. Actual i pròxima. I d'aquesta manera redondean 11 minuts. 11 minuts són algo més de 100 quilòmetres. Per tant, va trigar una mica menys de 11 minuts en fer els últims 100 quilòmetres. Aquest mètode, li semblava que aquesta estratègia era diferent perquè havien controlat molt millor, amb més exactitud, el temps. No? I aquí comencen així dient, 60 minuts són 535 quilòmetres, 6 minuts que és 10 vegades menys, 3 minuts que és la meitat, 1 minut que és la tercera part. I a partir d'un minut podem calcular també fins a llegar a un segon, una dècima de segon, el que pot tardar. No? Con esta tabla de relaciones básica, yo lo que puedo calcular, sumando también el tiempo que pudo tardar en hacer esto de aquí y no sé qué. Y la tercera estrategia que va a venir en esta clase, es una estrategia que van juntar, como si fuesen
la mateixa estratègia, de fet, dues estratègies diferents. Una, d'un nen que va portar de casa la solució i que va dir, home, jo he parlat amb els meus pares i els meus pares m'han dit que aquí el que tenim que fer és una regla de tres i que la regla de tres es fa així. I la regla de tres, 550, 60, 100x, veieu, no? La regla de tres. Això si li dona 10,9 minuts, ja n'està cercant el que vol dir això en segons. 0,9 per 60, 54 segons, 10 minuts i 54 segons. I ells diuen que aquesta estratègia és semblant, i és interessant aquesta intuïció, no? Que és semblant a aquesta altra, que consisteix en cercar relacions, raons, i utilitzar raons. La raó entre els quilòmetres, 100 i 550, la misma raó per el temps. 0,9 per 60, 10,8 minuts. Fixeu-vos que si lo tenim en d'això, podríem dir, bueno, aquí realment veieu, quan en una classe de 5è o de 6è apareix aquest contingut i controlat d'aquesta manera, vol dir que el mestre es preocupa molt pel contingut. I si el mestre no es preocupés per el contingut, això no apareixeria. Què contingut ha aparegut? És molt interessant veure quin contingut ha aparegut. Jo he fet un exercici molt fàcil. He anat a l'NCTM i he estat mirant, quan parla de funcions i de no sé què, coses de les que deia allí que eren bàsiques que estaven apareixent aquí. Per exemple, estudi de patrons associats a funcions lineals i no lineals. I estudis sistemàtics de patrons de funcions lineals i no lineals. Per modelitzar i analitzar fenòmens físics i per modelitzar relacions. Un contingut que evidentment ha estat apareixent. Un altre, utilitzant taules i expressions simbòliques per examinar i representar funcions i patrons de canvi. Un altre contingut, utilització de models algebraics i visuals, per exemple, el càlcul de la, el càlcul de la relació espai-temps en el moviment de la ola del tsunami, que és guapo això, eh? El que calculen és la relació espai-temps en el moviment de la ola del tsunami. I el que fan és, per calcular això, el que intenten és controlar exactament la posició de la ola en cada unitat de temps. Aquí, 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 aquí. I utilitzen dos models diferents per fer aquest control. Un model geomètric. I fan un control geomètric de la relació espai-temps al llarg del moviment de l'ola del tsunami. I un altre és un model algebraic. I fan un model algebraic per controlar a base de sumes i no sé què. I us deia també, direu, i una altra cosa molt important, aquesta utilització de la relació actual-pròxim. Actual-pròxim, que és tan important en el que podríem dir unes matemàtiques recursives. Per definir d'una forma iterativa relacions entre variables. Per tant, una cosa molt important, apareix contingut, contingut important. Un contingut, evidentment, que està vinculat a les experiències que li donen sentit i a la percepció que li donen sentit. Hi ha una altra cosa sobre aquest contingut que voldria que veiéssiu, que en realitat és una cosa molt, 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 molt important. Aquest contingut és un contingut sobre funcions que s'haurà de desplegar en complexitat. I tant que s'haurà de desplegar en complexitat. Però és un contingut sobre funcions bàsic, important, estructurat, que s'haurà de desplegar en complexitat. Però aquesta utilització de contingut matemàtic important sobre funcions, patrons, relacions, aquest contingut, fixeu-vos que no té un sentit d'abstracció d'un objecte matemàtic, sinó que més bé té un sentit d'utilitzar les matemàtiques com a signe per a poder interpretar, explicar fenòmens reals i per poder explicar la manera com pensem per explicar fenòmens reals. Perquè hi ha dues coses. L'explicació que fem del fenomen del drama del tsunami, no l'expliquem, i utilitzem matemàtiques com a signe per poder explicar-nos això. Però, a més, ens estem explicant la manera com expliquem. I utilitzem les matemàtiques com a signe. Això, de que puguen aparèixer les matemàtiques com a signe, és un canvi metafòric brutal, si em permetiu, en la nostra professió. Brutal. Perquè en la nostra professió, de sempre, hem lligat les matemàtiques a l'abstracció d'objectes matemàtics a partir de l'experiència. I amb l'escala de l'abstracció pròpia ja d'Aristòtil,
l'experiència i a partir de l'experiència l'abstracció de l'objecte. I aquí no apareix una escala d'abstracció a partir de l'experiència. El que apareix és una cosa que s'utilitza com a signe per interpretar l'experiència. Això és molt diferent. Això és molt diferent. I, aquest ús, clar, quan estava preparant això, dic, on vaig jo a informar-me una mica del paper dels conceptes científics com a signes en l'activitat científica. He trobat un autor que en el món de la literatura, en l'educació matemàtica internacional, és molt important, el Blume, i l'interaccionisme simbòlic. Però com l'explicaria? Lo imito. I què apareix aquí? Uno, les pràctiques matemàtiques d'aquestes criatures, aquelles que m'acabo de referir, de la relació actual, pròximo, per entendre d'una forma iterativa, no sé què, les pràctiques matemàtiques d'aquestes criatures són una forma de concebre l'experiència, de concebre l'experiència i la percepció que tenim de les coses i de posseir el contingut que s'està concebint. Una altra cosa, les pràctiques matemàtiques que no utilitzen aquestes criatures han permès noves accions a la classe i planificar noves accions. Han fet possible l'acció col·lectiva. Com són signes, han fet possible l'acció col·lectiva. Han fet possible la previsió de noves experiències. Evidentment, aquestes pràctiques matemàtiques posseixen un historial. Aniran canviant. Com tenen un historial, tots els conceptes científics que utilitzen els científics en la seva pràctica científica. I una de les característiques que tenen els conceptes dels científics és que tenen historial. I els conceptes que tenen les persones no tenen el mateix nivell d'historial, perquè tampoc hi ha el mateix nivell de control crític sobre el seu ús. Tenen historial. I una altra cosa, tendeixen a la consistència. Però és que això de tendir a la consistència és una característica bàsica dels sistemes cognitius humans. Tendeixen a la consistència. Però això de preocupar-se per el contingut, us diria, preocupar-nos, veieu? Jo voldria deixar això molt clar. Preocupar-nos per el contingut. Perquè el contingut és un signe. I el contingut modifica la percepció que tenim de les experiències. El contingut modifica l'activitat col·lectiva. El contingut modifica la previsió que fem d'experiències noves. La percepció que tenim de les coses. Però, a més, com és un ús crític del contingut, és també un anàlisi del mateix contingut que estem utilitzant. Perquè veieu que us estic dient dues coses, i és que el contingut serveix per explicar les experiències, però a més el contingut serveix per explicar la manera com expliquem les experiències. Té una dinàmica reflexiva que és molt important no perdre de vista, molt important. Però us deia que això és una part del problema. L'altra part del problema són els sistemes socials. I el que voldria és fer, si me permetiu, un juego. Perquè puguem veure d'una manera molt ràpida la importància, com és una cosa nova. Sabeu què passa? Estem acostumats a pensar que els problemes nostres els podríem solucionar si poguéssim fer una educació real, una atenció realment individualitzada. I que així solucionaríem tot. No és veritat. No és veritat. El problema no és fer una educació individualitzada, el problema és situar a les persones en els marcos socials adequats perquè aprenen. I això és així. Vamos a verlo. Mireu, i aquí el que he fet és una fotografia, després ja veureu que la fotografia aquesta s'anirà desplegant. I un poc el que simulo en esto és com focalitzem el nostre interès. Podem focalitzar l'interès en una cosa o una altra. Per exemple, mireu, tenim aquí, i aquí el que he focalitzat, tota la fotografia, he seleccionat una cosa, i és l'exercici que està fent aquesta persona. I l'interès, una visió d'aquesta representaria aquella persona que quan està en classe, el que està molt preocupada és per l'exercici que han de fer els nens. És el que toca? És l'adequat? No sé què? Quin tipus d'exercici? Pensant que la racionalitat està en l'exercici. Imagineu-vos, per exemple, per exemple, jo tinc amigues, no?, que tenen, les de cinquè, tenen ja un quadernillo de problemes interessants per fer els miércoles per la tarda. I el que s'han preocupat molt, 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 és per aquesta col·lecció d'exercicis. Perquè la racionalitat del que passarà té a veure amb aquests exercicis. Los revisen, los canvien, los no sé què.
preguntan, ¿falta alguno? ¿Sobra? ¿Están en orden los ejercicios, no? El ejercicio como font de racionalidad. Això és una altra visió. I és la comunicació entre la persona i l'exercici com a font de racionalitat. I és aquí. La racionalitat té que veure aquesta persona està utilitzant coneixements anteriors o no, quan fa aquest exercici. Com es vincula aquest exercici amb els seus intencions? Ja no dic interessos per no parlar, perquè és una qüestió psicològica, aunque després parlaré d'interessos i donarem un altre sentit. Però amb les seves intencionalitats, amb les seves experiències anteriors, amb els seus coneixements anteriors. I aquí ja diuen, la racionalitat no és l'exercici, la racionalitat és la comunicació de la persona a mi mateixa quan fa l'exercici. I depèn com sigui aquesta comunicació, tindrem un marc de racionalitat o un altre marc de racionalitat. Això els meus alumnes a la universitat ho entenen de seguida. Ells saben molt bé, molt bé, molt bé què vol dir fer integrales en silenci. En un silenci interior ensordecedor, que vol dir no preocupar-se ni per pensar. Perquè si te preocupes per pensar, ja has partit el hilo de los integrales. I quan dic, vosaltres sabeu el que quiere decir hacer matemáticas i que el proceso de comunicació contigo consiste en hacerte callar? Ui, tant. Ese ejercicio no tiene racionalidad. Si la racionalidad no está en el ejercicio, estará en el proceso de comunicación. Pero es que además, resulta que aquesta nena no està aquí sola. Aquesta nena està situada en un entorn social. No? Aquesta nena que està fent aquell exercici està situada en una comunitat, en un sistema social. Per exemple, està acompanyada d'altres persones. Com ella percibe que les altres persones le perciben? Formarà part de su racionalitat d'això? Com ella vincula el que està fent amb el projecte col·lectiu de l'aula? ¿Formará parte del proceso de racionalidad de esta niña esta relación? ¿Cómo está situada en esta comunidad? Y entonces decía, ah, es que mira, es que el marco social tiene racionalidad. Y la racionalidad no está ni en el ejercicio, ni siquiera en la comunicación con uno mismo. La racionalidad está en cómo nos situamos con el marco social en el que ahora estamos trabajando. Y ese vínculo entre nosotros y el marco social es la racionalidad de la situación. Que és un marc social molt interessant, que m'agradaria que ho passéssim una mica. No? Veieu la quantitat d'objectes que hi ha? Aquest, no és per casualitat que hi ha tantes coses. No? Podem fer, he preparat per fer una passejada. No? Per exemple, el que he fet ha sigut enfocar alguns en un rincón, per exemple, són nens de primer. Començaments de primer. No ho veurem tot, perquè hi ha moltes coses, però algunes. No? Però podem veure una mica el que supone d'activitat col·lectiva i aquesta de la racionalitat del sistema. El sistema social tiene racionalidad. Y esa racionalidad del sistema social puede aprisionarnos o puede desplegarnos. Eso es lo que quiero que veáis. Y es en esta racionalidad del sistema social donde tienen que aparecer los contenidos. Los contenidos forman parte de la racionalidad del sistema. Pero no por sí mismos, sino por la manera como se vinculan con el sistema social. El sistema social sin contenidos no puede tener racionalidad. ¿Posible? Los contenidos en sistema social no tienen racionalidad. La racionalidad está en el vínculo entre estas cosas. Veía aquí, por ejemplo, aquesta gent de primer, lo que aparece aquí es que han estado en algún momento han degut estar ordenant números molt grans que ni en tenían. Y han generat algun sistema, regles, per decidir si un número és més gran o més petit que un altre. I aquí el que tenim és un paper que recorda, clar, això respon, bueno, recorda aquestes regles, no? I que pot servir de punt de referència, en un problema anem a volver sobre ell. No és tant, fijaros, el paper, sinó la racionalitat no està en el paper. No us oblideu, adoneu-vos d'això que és molt interessant. La racionalitat no està en el paper, la racionalitat està en el significat que té el paper. Ho veieu, eh? I una cosa molt interessant. Aquest significat d'on sorgeix de la interacció. La interacció que ha hagut mentre elaboraven el paper. I això l'ha donat un significat. I en aquest significat està la racionalitat. En un altre lloc veieu també tenim una altra cosa que estan fent aquests nens és que estan aprenent a utilitzar el 10 com a punt de referència per pensar en altres números.
y están desarrollando métodos eficaces y seguros de cálculo que se basan en utilizar el 10 para pensar en otros números. Pero son pequeñitos esos métodos eficaces y seguros de cálculo en los que se usan algunos números como punto de referencia para pensar en otros, se tendrán que desplegar en complejidad. Y aquí la maestra, fijaros cómo intenta que haya signos. Y que esos signos tienen significado, depende de la interacción en los que se han formado. Pero es racionalidad. Aquí a la izquierda tenéis una cosa muy interesante que veía. En esta clase hay dos niños sordos. Como el sistema de interacciones tiene que tener racionalidad para que aprendan, también tiene que tener racionalidad para los niños sordos. Si no, los niños sordos no aprenderán. ¿Qué quiere decir? Hay que apoyar la interacción entre los niños sordos y los otros niños, para que también para los niños sordos haya racionalidad en el sistema. Entonces, en esto le ha llevado a la maestra a trabajar algunos signos especiales, no el de mesa o el de silla. Es muy interesante esto. ¿Dónde surgió el problema? Cuando se preguntaban por quién, dónde, cuándo, cuánto. Y aquí tenemos unos signos porque los utilizan todos los niños de la clase, para poder asegurar la racionalidad del sistema también para las niñas sordas. Fíjense, ahora es que hi ha una cosa molt interessant. Abans hem parlat del contingut, anem a parlar del sistema social i de la racionalitat del sistema social. Una és, el coneixement matemàtic d'una persona, el coneixement matemàtic, és una cosa que està constituïda, s'hi ha ido formando. Per què? Por una historia personal que está situada en una red de encuentros sociales. Y es la historia personal situada en un marco social la que genera el conocimiento matemático de una persona. Si eso es así, els mestres necessiten tenir un interès fonamental pel contingut també, però també per la interacció social, per la comunicació i per la cultura de l'aula. I una altra característica que voldria dir és preocupar-se per la competència matemàtica de cada persona, però atenent a què? Uno, al paper que tenen les consciències i les accions dels altres en la constitució de la consciència i de l'acció de cadascú. Perquè la consciència de cadascú no creix utilitzant únicament materials internos. La consciència amb la que actua una persona quan pensa utiliza cosas que tiene dentro de ella y cosas que tiene fuera, porque los sistemas cognitivos están distribuidos. La regulación de los procesos de la esfera pública y de la esfera privada en el aula. Y además, a tener en cuidar molt interessant, el valor que aporta el coneixement a lo que es ensar. Per tant, necessitem procesos en los que haya regulació, sinergia entre las conjeturas y las argumentaciones. I això ha de ser forma part del sistema social de l'aula. Per tant, veieu, això si és un problema de continguts i de sistemes socials, ara podem tornar a darrere i dir, bueno, i què podem fer? Quin problema tenim entre mans si volem assegurar l'alfabetització? Nosaltres, en el nostre grup, el problema lo visquem d'aquesta manera. Nosaltres pensem que per assegurar l'alfabetització matemàtica dels nostres alumnes, el problema és que necessitem crear sistemes de relacions en l'aula que siguin models funcionals de lo que els nens tenen que aprendre. I que el problema que tenim entre mans és com assegurem que l'aula sigui un sistema social i matemàtic funcional de lo que el nen tiene que aprender para alfabetizarse. Lo cual querría decir, com podem aconseguir que l'aula sigui un model funcional de persones identificando y entendiendo el papel de las matemáticas en el mundo. Y que necesitamos que el aula sea un modelo funcional de personas identificando no sé qué el papel de las matemáticas en el mundo si queremos asegurarnos en el éxito en la alfabetización. Tiene que ser más, un modelo funcional de personas haciendo juicios que estén bien fundamentados. Un modelo social de personas orientándose por intereses propios de ciudadanos constructivos, comprometidos y reflexivos. Un modelo social de personas utilizando y implicándose con las matemáticas en momentos naturales en los cuales se presenten necesidades propias de ciudadanos de este tipo. Naturalmente, esta alfabetización, esta competencia matemática forma parte de competencias más generales, ¿no?
modelos funcionales de personas respondiendo a demandas complejas. Modelos funcionales de personas portant a terme diferents tasques d'una manera adequada, posant en lloc per aconseguir una acció eficaç una combinació d'habilitats pràctiques, coneixements, motivacions, valors ètics, actituds... No l'acabo de llegir. Està tret de l'OCDE, de SECO, de OCDE. Per tant, el problema que tenim entre mans... Mireu, volem educar, volem ensenyament de qualitat. Què necessitem? Processos d'exercicis, processos de problemes. Necessitem generar models socials funcionals per al que tenen que aprendre les persones. Que això és un problemón. Sabeu quin és el problema gran que tenim? Que, com que el problema que tenim és dissenyar, implementar sistemes funcionals de persones actuant d'una determinada manera, sistemes, necessitem controlar el sistema. Necessitem dissenyar el sistema. ¿Y qué problema tenim? Que los marcos teóricos que hemos utilizado para pensar en el aprendizaje no nos sirven. Con el concepto de aprendizaje significativo, con el concepto de zona de desarrollo próximo, con el concepto de ideas previas, con estos conceptos no podemos comprender lo que supone gestionar un sistema funcional de personas actuando de esta manera. Necesitamos un marco de conceptos nuevos para poder comprender el funcionamiento de sistemas. Conceptos sobre sistemas y sobre relaciones de sistemas para poderlo comprender. Necesitamos conceptos que nos permitan comprender las matemáticas escolares como un sistema de actividades y de discurso. Y esos conceptos no son los que teníamos ahora de Usubel, son otros conceptos distintos. Necesitamos conceptos para entender las matemáticas escolares como un sistema cultural. Necesitamos conceptos para entender la actividad del docente y la del alumno como un sistema de actividad y de discurso también. Conceptos sobre sistemas culturales, sobre sistemas discursivos, sobre sistemas... Necesitamos conceptos. Y un poco, eso es un problema, o sea, doneu, ¿no? Eso es un problema. Hi ha un autor, el Xabalar, molt conegut segurament per molts de vosaltres, que lo que pensa es que estén davant d'un canvi de paradigma escolar. I lo defineix així, un canvi de paradigma escolar. Nosaltres cerquem conceptes d'aquests, perquè si ens preocupa, l'orientació bàsica del nostre grup està en planificar, implementar, gestionar aquests sistemes, necessitem conceptes que ens permetin entendre i nostra planificació. Això és el que no en podem, on podem. Naturalment, les persones que el que fan és, diguem-ne, un marcos teòric sobre sistemes. Una de les persones que és interessant, un dels autors que és molt interessant, i veureu per què, per exemple, és l'Habermas. L'Habermas té un treball molt... Jo no soy un especialista en Habermas, sinó que en realitat soy un lector d'ell, y un lector de personas que lo explican. Y lo que tengo es la cultura de lector interesado, buscando conceptos para poder, no sé qué, ¿no? Pero hay una cosa muy interesante en el trabajo de Habermas, que es que él lo que intenta es vincular la teoría del conocimiento y la teoría de la sociedad. Y claro, personas que lo que hacen es generar conceptos que permitan entender el conocimiento como una racionalidad de un sistema social, y vincular las dos cosas nos pueden interesar mucho. Y tiene dos conceptos que la gente que habla de él dice que son dos conceptos claves y que os voy a intentar mostrar que veáis el interés que puede tener para nosotros. Que son el concepto de los intereses del conocimiento y el concepto de las relaciones entre las dimensiones técnica, comunicativa y crítica del sistema social. Y digo que aquests dos conceptos son muy importantes para entender por qué el conocimiento és un sistema social. És una cosa social, no? Clar, els interessos del coneixement, quan parla d'interessos de coneixement, el Habermas fa una afirmació, que també la fa Arendt, per exemple, una afirmació molt que segurament les persones aquí de secundària no us la creureu de cap manera, però l'afirmació és la següent. Diu
que el, la formació de les persones, el procés de formació de les persones, va lligada a l'orientació bàsica que tenen les persones per la comprensió del món i per la comprensió de les altres persones. Les persones, diu, les persones tenen una orientació bàsica a entendre. I una orientació bàsica a entendre, i a diferència de dues coses, a entendre el món i a entendre les altres persones. I ell diu, aquesta orientació bàsica de les persones a entendre és clau per entendre què voldria dir un sistema social crític que permetés el creixement de les persones. Seria, hauria de ser un sistema social que es fonamentés que l'activitat col·lectiva del sistema estigués orientada per l'interès de les persones per comprendre el món i per comprendre les altres persones. Una qüestió. I l'altra qüestió que diu és, mira, en un sistema social que està orientat a comprendre, un sistema social que té una orientació bàsica a comprendre les coses, un sistema social que té una orientació bàsica a comprendre a les altres persones. En aquest sistema social podríem distingir una dimensió tècnica, una dimensió comunicativa i una dimensió crítica. I la manera com se relacionen determina el nivell de desenvolupament, de complejitat, de qualitat d'aquest sistema social. Però això que volia dir és la fotografia que hi ha de les nines, aquella fotografia de l'aula, un sistema social, diu, mira, en aquest sistema social té una dimensió tècnica. Aquest sistema social té una dimensió comunicativa. Com se relacionen aquestes dues dimensions? ¿Con qué sentido crítico se relacionan? Y la, lo que tenga de dimensión técnica, esa clase, lo que tenga de dimensión social y la manera como se relacionan serán elementos claves para entender la calidad que tiene la racionalidad de ese sistema. La racionalidad de un aula tendría que ver con la dimensión técnica de ese sistema social, con la dimensión comunicativa y con la relación entre estas dos dimensiones. ¿Veis? Diría aquí. Pues nosotros lo podríamos utilizar, él no lo utiliza para hablar de matemáticas ni de escuela. En realidad él forma parte de la historia de la escuela de Frankfurt y del análisis crítico de la evolución de las sociedades occidentales, preindustriales, democráticas, y él le interesa por aquel tema, ¿no? Pero yo pienso que a nosotros en sabéis perfectamente para explicar una mica los que a nosotros les interesa. Mireu, nos podrían decir, en los procesos matemáticos de las aulas podríamos distinguir la dimensión técnica, que serían las acciones instrumentales y estratégicas que se realizan. Os he enseñado acciones instrumentales y estratégicas, con el tsunami, con la escala de Richter, o lo que sea. ¿Qué dimensión es? La otra dimensión, las acciones comunicativas. Y un problema es cómo se vinculan entre ellas las estrategias y las comunicaciones. ¿Es una preocupación per l'ús de las estrategias y las tecnologías matemáticas? Pero es también un interés por l'ús de las interacciones, de les formes d'expressar-se de cadascú i del sistema social del grup. I, a més, com es vinculen des del punt de vista de la dimensió emancipadora? Com en el desenvolupament de l'autonomia, en el desenvolupament de la comprensió d'uno mismo i de los intereses que uno mismo tiene. I aquí serien les accions crítiques. Però jo crec que aquest quadre serveix perfectament per explicar-vos l'orientació del nostre treball. El nostre treball, lo que a nosaltres ens preocupa és precisament entendre això. Entendre com se vinculen a les aules les dimensions tècniques, les dimensions socials, perdó, comunicatives, des d'una perspectiva emancipadora. I com podem, entonces, plantear les coses perquè la relació sigui la que nosaltres volem. I què passa en la realitat si això es cuida? El control de las dimensiones técnicas y sociales tendría alguna, sería una preocupación por la relación entre las personas y el mundo, pero también una preocupación por las relaciones entre unas personas y otras personas. Y aquí habéis visto, eso estaría detrás, por ejemplo, de lo que hemos visto de Anzuola, la relación de las personas con el mundo y el compromiso de esa relación, intentar entender el mundo y las escalas de energía y el Richter y la relación de espacio y tiempo forma parte de esta dimensión, la relación de la persona con el mundo.
Pero también no, eso lo pasa que no lo hemos visto en las fotografías porque no hemos estado con ellos. Y es, ¿cuál ha sido la dimensión comunicativa en el aula en la cual estaba incrustada esta relación de los niños con el mundo? ¿Eh? Sería esto de aquí. Fijaros que eso tiene un problema muy importante, un problema de gestión molt important. Y es que el concepte d'interessos del coneixement és un concepte clau per entendre l'anàlisi que fa Habermas dels sistemes socials. I ell pensa que per a que un sistema social sigui emancipador, que a nosaltres ens interessen sistemes socials emancipadors, perquè nosaltres el que volem és el desenvolupament de les persones. I ensenyem matemàtiques perquè suposem que aprendre matemàtiques té a veure amb la manera com creixen les persones. Per això ens interessa. Entonces, él dice que un sistema social crítico se tiene que fundamentar, tiene que tener una orientación básica. Y si no tiene esas orientaciones básicas, no va a poder permitir el desarrollo. No es un sistema social crítico emancipador. Y es una orientación básica es a entender y planificar el mundo. Porque hay un problema, es en el aula, ¿cómo podemos conseguir que el aula sea un sistema de actividad? Y que la actividad del aula esté orientada básicamente a comprender y planificar el mundo. Un problema. Esto se puede hacer y se puede abordar, ¿eh? Un problema. Naturalmente, yo me imagino que en secundaria, con 50 minutos, cambio de profesor y no sé qué, es inabordable. Inabordable. En primaria, cuando tocan las 10 y sacan el libro de matemáticas, tengo la mayor parte de mis alumnos, sabéis que ven en clase de matemáticas, en el texto dice, tocan las 10, dice la maestra, matemáticas, sacan el libro. Y les dice, página 54, Pepito lee. ¿Alguna pregunta? ¿No? Ejercicio 3 y 4. En silencio, ¿qué hay que pensar? No tiene racionalidad. No hay racionalidad. Para que el sistema tenga racionalidad, lo primero, tiene que tener una orientación básica a entender el mundo. Y hay que conseguir que tenga una orientación básica a comprender el mundo. El problema para que tenga racionalidad no es buscar alguna manera divertida para que entonces se fijen más. No da racionalidad. El problema de la racionalidad no es buscar ejercicios muy no sé qué, no da racionalidad. Ya nos hemos inventado los libros de texto con figuras que hablan. No da racionalidad eso. No da racionalidad. Para que el sistema tenga racionalidad, tiene que estar fundamentado en los intereses del conocimiento. Intereses no es una cuestión psicológica, es una cuestión casi antropológica. Es una orientación básica a comprender el mundo, pero no solamente a comprender el mundo. Una orientación básica a interpretar a las otras personas y cómo las otras personas comprenden y a colaborar con las otras personas en la comprensión del mundo. Lo diría después, pero tenéis que saber que los sistemas sociales son genéticos. ¿Qué quiere decir que son genéticos? Que esto no se puede conseguir acordando con los niños unas normas al principio de curso y colgándolas detrás de la puerta. Sino que lo que se necesita es un modo de convivir que genere esta orientación básica en el sistema. Que el sistema empieza sin ella y tiene que generarla. ¿Y cómo se genera? Con el tiempo. Con el tiempo. Una forma, como es un sistema complejo, dinámico y adaptativo, que se necesita un patrón y tiempo. Eso es la característica de los sistemas complejos. Patrón y tiempo. Patrón y tiempo. Son genéticos. ¿Eh? Que naturalmente nos interesa mol la naturaleza estratégica de las acciones matemáticas. Y yo os he enseñado acciones matemáticas de alto nivel de estructuración. Nos interesa mucho eso. Y nos interesa mucho que las acciones matemáticas estén estructuradas con elementos matemáticos fundamentales. Y que se puedan desplegar en complejidad en el futuro. NCTM. Eso es de memoria sacado de allí. NCTM. Nos interesa mucho la naturaleza estratégica de las acciones matemáticas. Pero nos interesa mucho la naturaleza comunicativa de las acciones matemáticas. Y el problema es el vínculo entre esas dos cosas. ¿Sabéis? Después, nos interesa mol que el propósito de las acciones matemáticas tenga que ver con la modelización. Sistemas de representación. ¿Por qué? Porque tiene que tener un sentido explicativo. Y tiene que ver con esto. Y puede haber un modelo algebraico de explicar algo. Un modelo funcional de explicar algo.
un modelo geométrico de explicar algo, y cada uno con sus problemas, un patrón que explica algo, una estructura de relaciones que explica algo. Pero tiene que ser orientado por la explicación, ya lo decía el Bishop, orientado por la explicación. El Habermas hablaría más bien en ese sentido. Pero también tiene que tener otro propósito, que es la interpretación de uno mismo, de las intenciones, de los propósitos, de la manera como comprende. Y se tiene que poder ver con naturalidad eso, y la interpretación de los otros. Voy un poco más deprisa. El uso del lenguaje estratégico es un lenguaje donde lo importante es la correspondencia entre el lenguaje y la realidad, pero en cambio el uso del lenguaje en la comunicación, lo importante es cómo usamos el lenguaje para controlar la intencionalidad. Eso es lo que llama la fuerza ilocucionaria. Sería un tema muy interesante, muy interesante. Naturalmente es muy importante la experiencia sensible de las cosas, pero es muy importante la experiencia del disenso en la interpretación. Y fijaros que en la experiencia del disenso, no para llegar a un acuerdo, sino para entender que hay un disenso. Crecemos más entendiendo que hay un disenso que no poniéndonos de acuerdo todos en hacerlos todos de la misma manera. La importancia de tecnología y estrategias matemáticas, la importancia de un mundo de la vida, ¿no? Pero eso tiene que ver también con una dimensión crítica, que tendría que ser con una dimensión que tuviera que ver con las cosas que hacemos para entender que nos movemos por el interés de comprender el mundo. O las cosas que hacemos para entender que nos movemos por el interés de comprendernos unos a otros y de colaborar en el disenso. ¿Cuál es la orientación básica que tiene nuestra actividad? ¿Qué hacemos para poder comprender la orientación básica que tiene nuestra actividad? Eso convierte la evaluación en un problema fundamental. Porque al final las acciones críticas son acciones de evaluación, cuando la evaluación va dirigida a comprender nuestra propia actividad, a comprender nuestro lenguaje, a comprender las intenciones que la orientan, a comprender las diferencias en las interpretaciones de unos y las interpretaciones de otros. Un ejemplito de Nes de Quart, un poco, me interesaba que vierais un poco lo que supone la actividad crítica, ¿no? La importancia de la actividad crítica. Entonces, por ejemplo, una cosa muy sencillita, han hecho... tienen un problema, y es que la clase están estudiando cosas de porcentajes por otros temas, pero el caso es que aquí tienen que calcular lo que costaría una prenda de la tienda de al lado, que cuesta 60 euros y tiene un 20% de descuento, ¿no? Y entonces se ponen a intentar hacer conjeturas. ¿Os acordáis de la dialéctica entre la conjetura y la argumentación? Y lo que es la incertidumbre y la importancia de la incertidumbre en estos procesos sociales, con lo cual convierte la argumentación, la demostración matemática, en una experiencia muy importante. Bueno, pues van a ver aquí estas cosas, y aquí hay tres grupos. El primer grupo lo que propone es hacer 60 menos 20, 40. El segundo grupo lo que propone es 60 dividido entre 4, 15. Hay que pagar 15. Y el tercer grupo lo que hace es 60 entre 5, 12. 60 menos 12, lo que sea, y eso es lo que hay que pagar. Pero lo interesante es, aquí fijaros que, lo interesante es lo que hace el maestro. El maestro lo que hace es saca los trabajos, y la pregunta que hacen los niños es: ¿qué han pensado los que han hecho esto? ¿Qué han pensado? Y aquí lo que recoge es el acuerdo de lo que han pensado. Y entonces el de 60 menos 20, 40, que es el que no entiende nada, el que no sabe nada, el que ha leído el problema y no lo ha entendido, tendría que leerlo más despacito para volverlo a entender, ese lo que queda es como aquellos que han pensado que lo que han hecho así piensan que el descuento es el de la cantidad que ponen en el porcentaje. Claro, para una persona saber que él es una persona que sabe y que lo que sabe es diferente a lo que sabe otro, primero le permite compararse con otro y le permite aprender, porque le permite fundamentarse en el mismo. Aquello de los conocimientos previos se entiende mejor como un concepto crítico y no un concepto de estratégico. No es lo que ya sabemos, es lo que sabemos sobre lo que sabemos. Y decía Maturana que saber que sabemos nos hace personas. Y si somos personas, podemos aprender como personas. Bueno, la dimensión crítica es muy importante, que lo podríamos ver. Pero me agradaría diros alguna cosa más, para acabar con algunos de los problemas que tengo. No podría alargarme más, ¿no? Pero yo tenía aquel sistema. Buscamos gestionar aulas que tengan dimensiones técnicas, dimensiones comunicativas, que estén vinculadas desde una dimensión crítica emancipadora.
buscamos eso. Eso es preocuparse por el contenido, preocuparse por la estructura social. Pero además, esto nos interesa que sea un problema, nosotros lo estamos utilizando para transmitir conocimientos. Porque al final lo que hacemos es transmitir conocimientos, ¿no? ¿Qué tenemos que controlar para asegurarnos que estamos transmitiendo conocimientos? Pues lo que necesitamos controlar, nos tenemos que preocupar por las condiciones histórico-sociales en las cuales los niños y los maestros hacen matemáticas en las aulas. La historia de los contextos, la historia de las relaciones, la historia de las reflexiones sobre las intenciones, la historia de las intencionalidades, básico, porque eso es la racionalidad, ¿no? A que estas condiciones son formadoras de las personas y de las evas, por tanto, de las evas competencias matemáticas, ¿no? ¿Qué son cosas que nos habrían de preocupar? Primero, nos habría de preocupar que el aula ha detenido un mon. Ya que esta idea, el mon que te el aula, es una variable didáctica fundamental. Fundamental. El aula ha detenido un mon y aquest mon ha de ser racional. Ha de tenir racionalitat. I per tant, tenim que fer coses per assegurar-nos que l'aula tingui aquest món. Perquè la manera d'aprendre tindrà que veure amb aquest món. Això també és una idea de Habermas. El món que té la vida orientada a comprendre. El món. Llavors, aquest món que ha d'estar orientat per els interessos del coneixement ha de ser un món dirigit a comprendre. A comprendre. Algunes coses que es necessita. Primer, tiene que haber condiciones básicas para que en el aula se pueda hablar y actuar. Y si no existen condiciones básicas para poder hablar y poder actuar, el mundo no puede tener racionalidad. Y estas condiciones básicas, por ejemplo, se tiene que trabajar con una suposición mutua de racionalidad entre todos. En la actuación del maestro que os he enseñado y del 60-20 es que el maestro ya sabe que hay racionalidad en todos. Y racionalidad no quiere decir hacerlo bien. Racionalidad es actuar con intencionalidad y podemos hablar de la intencionalidad con la que hemos estado actuando. Tiene que haber una suposición de que existe un mundo objetivo de prácticas matemáticas, pero que sobre ese mundo objetivo las personas se hacen creencias y que podemos regularnos nuestras creencias sobre ese mundo objetivo. Tiene que haber, por ejemplo, una suposición de compromiso. De los actores. Tiene que haber condiciones básicas para hablar y actuar. Y si no hay condiciones básicas para hablar y actuar, no se podrá. Tiene que ser un mundo polifónico, eso también es claro y es muy importante, un mundo polifónico, de diferentes formas de orientarse. La heterogeneidad es muy importante, la diversidad es muy importante. Con grupos homogéneos no podemos enseñar. Es imposible. Es imposible. Y todo lo que hagamos... podemos hacer, vamos a trabajar para homogeneizar los grupos. Otro, vamos a trabajar para operar con la diversidad. Será mucho más rentable lo que hagamos para operar con la diversidad que lo que hagamos para homogeneizar los grupos. Porque una de las características básicas de la racionalidad es que sea polifónico. Son, por ejemplo, los estudios del Van Dijk y del equipo del Van Dijk sobre el lenguaje, sobre el discurso. Una característica crítica del discurso básica es la polifonía. Diferentes personas participando con orientaciones distintas, con intencionalidades distintas y pudiendo entender la diferencia. ¿Eh? Y entender la diferencia. Tiene que ser polifónico. Otra cuestión básica, y eso está sacado de Chevalier. De Chevalier. Este mundo, los procesos didácticos en este mundo, en el aula, han de tener una forma coherente con los intereses del conocimiento. Y han de ser, Chevalier lo define así, yo no encuentro una definición mejor. Han de ser procesos, dice, los procesos han de tener forma de procesos de exploración y de indagación en los que se establezcan sinergias entre diferentes disciplinas y se utilicen los saberes matemáticos de una manera funcional. ¿Funcional para qué? Para elaborar explicaciones. Necesitamos que tengan esta forma. Pero además, una amiga me va el otro día, va a hacer una conferencia al CosmoCaixa y va a hablar de los procesos de indagación, al final aquí, y una cosa que quedaba muy claro, es que estos procesos de indagación han de tener forma de vínculos dinámicos entre preguntas, experiencias y explicaciones. Y no preguntas y explicaciones, preguntas y respuestas, preguntas, experiencias y explicaciones. Y esto es genético, ¿eh? Esto es genético.
Bueno, esto supone retos y dificultades. Un reto. Necesitamos un currículum de referencia. Y un currículum de referencia que nos permita comprender todos estos procesos y situarlos en un marco curricular. Yo creo que el trabajo que han hecho en el NCTM es muy interesante. Muy interesante. A nosotros nos sirve mucho para podernos situar curricularmente. De hecho, lo he utilizado en la conferencia para situarnos curricularmente. Pero tenemos un problema, es un marco curricular. Un marco curricular que no refleje caminos de abstracción por escaleras de abstracción de conocimientos matemáticos. Un marco curricular que pueda representar el uso de las prácticas matemáticas como signo. Lo que eso puede representar. Otro reto que tiene el maestro cuando gestiona las clases y los procesos de investigación y de indagación, que se parecerían, por ejemplo, a lo que hacemos en secundaria con los proyectos de investigación. Y la didáctica, imaginaos la didáctica de esos procesos. Y lo que podemos aprender es esa didáctica para implementar sistemas sociales en el aula que aprendan. Sería una cosa parecida a esto. Sebelar lo saca de aquí, todas estas ideas. No lo sabe, lo encuentra y dice, hostia, lo que he hecho de didáctica no sirve. Porque no es una didáctica para explicar estas prácticas. Está cambiando la manera de pensar en la escuela, dice él. Es un artículo muy interesante. Otro problema es cómo seleccionamos las cuestiones que vamos a explicar. No todas, ¿cuáles? ¿Cuáles son importantes? Aquí hay dos características. Tienen que ser cuestiones que sean importantes desde el punto de vista de las prácticas culturales matemáticas universales. Por ejemplo, sabemos cuestiones del espacio, de la forma, del cambio, de la medida, del cálculo, del contar, de tecnologías simbólicas para explicarnos. Son cuestiones básicas. ¿Vale? Una cuestión. Pero tienen que ser también cuestiones que reflejen la ignorancia de los alumnos. Y aquí tenemos un problema, ¿sabéis? Y es que en la escuela estamos acostumbrados a que la ignorancia no sirve. Y necesitamos fundamentarme en lo que no sabemos para hacer un proceso de investigación. No es un problema de eso. Necesitamos cuidar una fuerte organización. No pueden ser ejercicios separados unos de otros. Problemas separados unos de otros. Que la conexión que tienes que pueden ser más o menos divertidos o interesantes. Tiene que haber una fuerte organización matemática entre las prácticas que hacemos. Esto debe ser muy importante. Y cuidar la estructura. Una organización matemática fuerte. Hay un artículo de algunas investigadoras en didáctica de las matemáticas de nuestro país que a nivel internacional son muy importantes, el Josep Gascón y la Armen, no me sale el nombre, ¿perdón? Sí, pues hablan de estas cosas, es muy importante esto. Otro reto es cómo podemos incluir la subjetividad de los alumnos. Incluir la subjetividad es incluir sus prejuicios, sus creencias, estoy pensando en Gadamer. Prejuicios, creencias, el significado que tiene para ellos, el sentido que tiene para ellos, cómo se incluyen. ¿Cómo podemos hacer que los alumnos puedan vivir prácticas matemáticas que ya existen, pero las vivan como una historia personal, colectiva, que tiene sentido y que está orientada por sus intereses del conocimiento? Bueno, para acabar, esta es la niña que veíamos antes, ¿veis? Ahora soy la Valeria, yo ahora tengo 8 años. Y esto es un power que la niña a final de segundo hizo para sus compañeros. Y ese día que presentó el power vinieron también sus padres. Lo voy a enseñar porque nos muestra qué supone aprender orientada por el conocimiento del mundo y orientada por el conocimiento de las otras personas y vinculando estos dos conocimientos con un sentido crítico. ¿Qué representa para una persona comprenderse a ella y comprender cómo los otros la comprenden? ¿Qué representa para una persona comprender cómo se puede comprender el mundo? ¿Y alguna orientación básica para comprender el mundo? ¿Qué representa esto? Bueno, pues esta es sobre la Valeria, y ahora tengo 8 años, por tu implant. Esto lo puede hacer la niña si se comprende con dignidad. Y para que esta niña se comprenda con dignidad, se ha tenido que comprender en la comprensión de los otros. Y dice, cuando yo era pequeña no escoltaba. Aquí, arribaba del Ecuador a España. En Banfe una audiometría. Vais venir la mamá, que es diu Blanca, y la meva germana, que es diu Lorena. El papa ya estaba aquí, es diu Isaac. Aquí tenía 3 años y estaba al hospital. Em va operar i em van posar un implant. A l'hospital em va venir a veure la Montse i la Teresa. A
amb l'implant, abans escoltava una miqueta, ara escolto bé. ¿Qué interés ha tenido en buscar ciertas representaciones para que los otros pudieran comprender qué representa el implante? Me interesa que veáis la orientación básica de la actividad de la niña orientada por la comprensión y por los otros comprendan lo que ella está poniendo sobre la mesa. Ahora faré un patí viaje para la historia de los audífonos y el implante. Ya veré qué divertido que será. Y fijaros que, ¿qué explica? ¿Cómo fue cambiando? Y algo así como entender cómo cambia la posición de la ola del tsunami me permite explicar el fenómeno. Entender cómo cambian los implantes me permite explicar el fenómeno. O el cambio, un tema matemático fundamental. Es va inventar 1800. Y el cambio, cómo se aborda el cambio, como una descripción iterativa de los momentos cruciales. Es una orientación en el conocimiento de las cosas. La señora parlava i el senyor l'escoltava. I és també un encuentro con referentes culturales, un diálogo intergeneracional. El Richter i nosotros, el Bell, su implante, su problema, su comprensió. Dice, va ser l'inventor del primer audífono elèctric, la seva dona era sorda. Gràcies a això va inventar més tard el telèfon. I l'implante ha canviat, los audífonos han cambiado. Eso recuerda perfectamente el gráfico de los de Quindo hablando del tsunami. En 1957 es va fer el primer plan a França. Fijaros el título, tecnología que rompe el silencio. Bien sabe ella que es tecnología que rompe el silencio. Ya lo ha dicho ella antes. Y cuando explica eso termina y dice, fin. ¿Eh? Nosotros acabaríamos diciendo, decía mi amiga el otro día en Cosmo Caixa, això suposa una transformació profunda del sentit del món de la vida de l'aula. I ella terminava dient, se'l termina imaginant-lo, una mestra, deia això, no? Potser, no trobava millor paraules per acabar, no? Potser dir que estem en el marco del CREAMAT i en este marco d'encuentro, un espacio d'encuentro professional de tots els que estem interessats, deixar una pregunta, no? Com podem col·laborar per aconseguir el que m'imagina? Gràcies.